conselleres, de magnífics consellers. En primer lloc, desencús per retard en l'inici d'aquesta sessió. Se les sembla, començaríem amb el ple ordinari del Consell General d'Aran. El primer punt de l'ordre del dia seria l'aprovació, se procedís dels actes de les sessions anteriors. Si vostès han qualque comentari. Bon dia, síndica, conselleres i consellers, no, presidiríem d'acord. Bé, el que les haríem aprovades per assentiment. Abans de continuar, en tot cas, també excusar la presència i l'absència del conseller de Turisme i Promoció Econòmica en aquest ple. El punt número 2 seria ballar cunde dels decrets de sindicatura. Si hi ha qualque qüestió. El punt número 3 seria ballar cunde de resolucions delegades de la Conselleria de Territori, Paisatge i Gestió Ambiental. Bé. El punt número 4 seria ballar cunde dels acords de govern. D'acord. Molt bé. Passaríem al punt número 5, que seria l'aprovació inicial. Se procedís del pressupost general consolidat del Consell General d'Aran per l'exercici 2025. Com ja vostès hauran revisat en la documentació, el que us explico en la comissió informativa, el pressupost del Consell General d'Aran en l'anys 2025 ascendís a un total de 46.166.577,61 euros. Com ja les explicarem, aquest pressupost ben condicionat bàsicament per a l'usar o pròrroga pressupostària en el pressupost de la Generalitat, per això que ja acumulam la pròrroga de l'any anterior, que vostès saben que en aquest pressupost inicial hi havia un augment del 5,2%, si no recordo mal, i un augment que no podia estar per amor de la pròrroga, i per tant en aquest pressupost de 2025 per moment resulta un pressupost bastant continuista, a la demora també que la pròpia Generalitat busca aprovar aquells suplements de crèdit demorant que no guai de tardar en ple del Parlament, en tant que també puguem acabar de definir diverses partides del nostre pressupost. Com es digui, el pressupost del Consell General d'Aran ascendís als 46.166.677. Destacar que el pressupost de despeses en apartat d'operacions corrents s'han hagut en compte les despeses de personal reals a desembre de 2024, que incloïen l'increment del 2%, i el possible increment del 0,5% vinculat al PIB de l'any 2024, que s'haurà d'analitzar més endavant en funció dels acords que prenen també el govern de l'Estat. Per això que les diverses partides, les que podem destacar en qüestions, en l'airau de protecció civil, que saben vostès que hi ha un airau clara ben assumit per complir emergències, tot i que el traspàs efectiu d'aquesta part del desplegament encara no he realitzat. Hi ha el que s'integra també una partida que la partida de 228,99 entra front a la quota de manteniment de tot i sensors instal·lada per a la prevenció d'inundacions. En aquest sens, després les detallaré breument també el pressupost de societats, les diverses societats del Consell General d'Aran, en què s'inclouen quanties emergències. Aquesta partida que se traspassa a quanties emergències, com vostès han vist, és menor a la de l'any passat, per amor d'aquesta manca de l'augment del pressupost de l'any passat. En tot cas, és de 3.969.000 euros, quan el pressupost inicial de 24 era de 4.267.000, que finalment se'n liquidaren 4.072.000 euros. Per tant, aquesta diferència correspon per un costat a les dues places de la prefectura que se doten des del propi Consell General d'Aran, per tant que no se traspassen a quanties emergències, i per l'altre costat a aquest decalatge de la pròrroga pressupostària. L'airau
airau també de servicis de curadures e de més. Destacar que s'includís en capítol 5, entre els 450.000 euros entre finançament d'obres de reposició de millores entre l'anualitat 2021, que seran licitades pel Consell General d'Aran. Per això que tractament de les destàquies més se m'hi posant cap a qüestió. Per això que a les partides en tractament de residus destacar la partida just 2502 de tributs locals, on se prevén les taxes per satisfer el cost al Consell Comarcal de Pallars Jussà, del Tarquioner de Trem, que se doten de 478.000 euros, amb un decrement que se prevé per a l'inici de la recollida selectiva en els grans productes que ha de portar a que se transporte menys residu en tren. En airau de medi ambient destacarien 9.500 euros d'assumir les despeses dels peixeus de Casau i Vilamós, de l'agrupació de ramats, 20.000 euros en subministre de licitació de servici de l'hilat l'hora, en augmentar aquest hilat de freqüència de ràdio, de supervisió de ramats, de les qüestions de seguretat en les muntanyes, de 20.000 euros més en manteniment de l'actual hilat. Destaquen també la partida d'estudis de treballs tècnics amb 148.500 euros que va destinada a les despeses de sanitat animal, de contractació de pasturs, a d'altres mesures de vigilància de la protecció de ramats, per a presència de l'ús en territori, tal com a d'altres despeses en estudis que se poden en aquest airau. Per això que els ajuts i subvencions, destacar les subvencions en bestiaris apareixut per ús brum, que ell és 68.000 euros, i les diverses indemnitzacions a conseqüència de la fauna salvatge que són constatables, que també incloïs el sector apícola en els cens, en què l'import previst inicialment era 6.500 euros. Se continua mantenint l'ajut i la subvenció a la Societat de Caça i Pesca de la Val d'Aran, que ha garantit la viabilitat d'aquesta societat per a molt de l'interès general de les activitats que han a terme, com a repoblacions, proteccions de miel, etc., amb 15.000 euros. 12.500 euros també de requeriment de material ramader, els ramaders del territori. A nivell d'inversions també destaquen la partida en assumir les millores de refugis, principalment el refugi de Restanca, amb 142.000 euros. També se preveu inversió en el refugi de la Uneria, que també era dotada d'un ajut de projecte DESIR de 25.000 euros. Hi ha inversió de 40.000 euros en airau de Cafissa en Les, en tant viatge les obres per a part de la Diputació siguen acabades, d'acabar els arranjaments que se pugui, com vostès saben, la recepció de tota la justa desemboscada. En airau d'assistència social primària, com vostès saben, és un airau que absorbís a l'Ansalut a través del Servici de Benestar Salut, més per la importància social destaquen els 10.000 euros entre els treballs de les empreses de teleassistència, les transferències corrents a famílies i institucions sense ànim de lucre, que incloïssin les ajudes a la protecció de la infància, amb 20.000 euros, de la col·laboració amb el Centre de Discapacitats de la Val d'Aran, la MADA, amb un import de 161.920 euros. L'atenció a les urgències socials, amb un import de 40.500 euros. I també destacar la partida 48006 de menjadors per les usos socioeconòmiques amb 22.000 euros. Renaulim el conveni amb Càritas amb 15.500 euros i també amb l'Associació Espanyola contra el Càncer amb 6.000 euros en naus. En airau de Joanesa ja era partida que s'acostuma a Egadant, de suport a l'entitat arantal en l'organització de colònies d'estiu en homenatges a menores de la Val d'Aran, les transferències també als casals d'estius amb 12.500 euros i també subvencions als ajuntaments entre els plans d'actuacions anuals en Les, Bossòs, Naguaran, Vilamós i Bordes per un total de 14.500 euros. Per això que a la partida
partida d'hospitals, servicis assistencials i centres de salut. Com vostès saben, tots els grups de programes s'incloïen en les consignacions pressupostàries que se traspassen al Servici Aranès de Benestar i Salut, que després també les haré un incís. En tot cas, destacar que de 2021 enquia a 2025 hi ha hagut un augment, un increment substancial que ha variat a partir de 1 milió i 2 milions anuals. En aquests moments, la transferència que se prevé per a l'any 2025 al Servici Aranès de Benestar i Salut és de 21.703.000 euros, quan en 2024 sigui de 20.342.000 euros. És possible que pendent aquests anys se signen d'auti acords amb el Departament de Salut de la Generalitat que ajuden també a aixugar aquest augment, que, com dic, també les daré explic de càlculs dels results pels quals aquesta partida augmenta substancialment. En els servicis complementaris d'educació se mantenen les partides entre premsa, llibres i d'altres publicacions que prevén l'edició de llibres de material escolar en aranès i de vendes escolars amb 37.000 euros. Les partides de transport escolar, que enguany és de 170.000 euros, de menjador escolar de 245.000 euros, que cal destacar un augment del 22,5% respecte de l'any passat en aquesta partida de menjadors. Destacar també els 14.000 euros entre les despeses del Plan de Transició al Treball, que a mi a terme també era grau de coneixement. Les diverses ajudes també a les associacions, a l'Ajuntament de Viella Mijaran, per subvencionar les despeses del centre d'adults, que saben vostès que són subvencionades a través del Consell General d'Aran, de l'Ajuntament de Viella, del Departament d'Educació, amb 5.000 euros a l'any, i manteniment de les transferències a centres escolars, les associacions de maies i pais, d'entrar requeriment d'ordenadors dels alumnes de 5 a 6 anys de primària, amb 10.000 euros. Se manté també la transferència a l'Ajuntament de Viella per manteniment de la Biblioteca General d'Aran amb 34.000 euros. Per això que a partida d'arxius destacar la partida 623.11 que és destinada a la rehabilitació d'aquesta casa, de la Casa del Senyor d'Arròs, amb una partida inicial de 210.000 euros que ha d'arribar entre els 351 que hi ha drets del projecte i que també s'ha demanat finançament també a través d'un projecte LIDER. En això que a museus i arts plàstiques destacar la partida de reparació d'edificis que haurà a tour de 67.000 euros, dels quals que haurà a tour de 2.000 euros de previsió de partides en què hi ha 7.500, en l'estudi de treballs tècnics de 67.000, dels quals 30.000 són de la dinamització del propi museu i per la redacció dels projectes que manquen de musealització en el cas del Castell de l'Est. Per això que les inversions, com diria, 6.000 euros per la compra i instal·lació de material de seguretat en el museu, que vostès saben que va evolucionar en la tecnologia que s'hi cauen adaptant. 12.000 euros entre la millora de diversos equipaments, com la fàbrica de la lana, la mina Victòria o el magatzem. Se destinaran 66.500 euros que se complementaran amb un ajut del Departament de Cultura de 58.000, que arriba a 125.000 entre la reparació de les bordes de Joan Xiquet. I després també la incorporació de l'EU 100.000 euros, d'un ajut també de la pròpia Generalitat entre l'execució del projecte museogràfic del Museu de l'Aro de l'Est. En promoció cultural, destacar la partida de 42.500 euros que han d'haver amb tot allò que són edicions que no són de caràcter escolar, en els concursos com de materials diversos. En despeses diverses hi ha un import de 100.000 euros per a la realització de diverses accions i activitats entorn de la llengua, d'entre els que destaquen, per exemple, un cançoner tradicional, un cançoner que treballa en els centres educatius de la Val d'Aran en la recuperació de cançons i comptines infantils. Hi ha altra partida de 110.000 euros que prevé la contractació de continguts d'un Moodle de curs en aranès, una plataforma de formació online,
i la creació d'un lloc web de recursos pedagògics, entre d'altres. S'augmenta la partida de premis beques d'estudis d'investigació, on hi són previstos els premis literaris arran de literatura Mossèn Condós, el curtmetratge, el TikTok, un nou premi que tenim per presentar en breu. La beca Estarsús de 4.000 euros, el conveni també amb la Fundació Museu Etnològic de 9.000 euros. Per això que a l'Airau d'Arqueologia i Protecció del Patrimoni Històric destacar la partida inicial, tot això cal pensar que són partides inicials que demoren a millorar, amb un import de 170.000 euros entre la rehabilitació de patrimoni, que són els diversos crèdits de diverses actuacions que calgui realitzar. Per això que en la promoció i foment de l'esport, que com vostès saben hi ha competència que no és traspassada, per tant els recursos a més que secunden són necessàriament aquells que havien traspassat al centre de tecnificació, en destaquen les despeses de promoció de competicions amb la Copa d'Europa d'Esquí i el Freeride World Tour, per començar. Una col·laboració, se manté la col·laboració amb l'Ajuntament de Viella en tant manteniment i inversió en Palai de Geu, amb 120.000 euros, i després totes les partides de subvencions nominatives que s'havien a terme des de l'Airau, convenis amb els clubs de futbol per 4.000 euros, on hi ha una esportiva Rossós, l'escola de futbol amb 5.000, el Consell Esportiu amb 24.000 euros, el conveni amb l'Associació Esportiva de l'Institut d'Aran amb 7.500, amb l'Associació de Voluntaris de la Cursa dels 15 Pobles amb 4.000, amb el Club Íntim de Natació per 4.000, Club Esports de Geu de la Val d'Aran per 1.500, Club de Hockey Geu per 1.500, i amb l'Escola Garuna amb el finançament del transport de la Setmana Blanca que realitzen els escolars de 5 a 6 per 1.500, i l'aportació a l'Escola de Futbol de Aran que s'estima en 4.000 euros, les partides de conveni amb el Club Ciclista per 5.000 i amb el Club Atlètic Val d'Aran per 3.000. Mantenguem el conveni amb el MAC Paralímpic per un import de 3.500 euros i, com a digui, les beques de nou rendiment que sabem que hi ha una ajuda a promocionar l'esport d'èlit amb 24.500 euros. Per això que la millora d'estructures agropecuàries i sistemes productius, el capítol d'ús incloïx qüestions que s'han anat en els darrers anys de manteniment de les infraestructures agropecuàries, pastos canadencs, correus ramaders, tal com actuacions de promoció econòmica previstes també en conveni que haurem de signar properament amb la Diputació de Lleida, la neteja i condicionament de soca que veia, per exemple, amb l'AUCD de la Val d'Aran, i a partir de 18.000 euros hem de ballar suport a les eines ramaderes, ja que els ramaders puguen participar a promocionar aquestes eines, els acords amb les diverses associacions ramaderes de la Val d'Aran, que enguany s'incrementen 1.000 euros. Les partides en la qüestió de comerç i turisme, com vostès saben, per això que hi ha turisme es que traspassa a Foment Turisme de Val d'Aran. En aquest cens destacar que se prevé assumir també el cost del trenet de l'Artiga de Linc amb 70.000 euros, com a SAED cada any. S'incrementa el traspàs a l'Organisme Autònom Turisme Val d'Aran des del Consell General d'Aran per poder assegurar el manteniment de l'activitat pendent tutelant. Els convenis amb Baqueira Beret entre l'oficina de la promoció de finançar les despeses de l'oficina en Tolosa i en Madrid amb 25.000 euros cada un, i s'incorporen també 58.000 euros en assumir el compromís amb l'Ajuntament de Naguaran de renovament de la caseta turística d'Arties i de bastiment de la nova oficina de turisme en Salardi. Per això que a la qüestió de transports de viatgers, de la partida corresponent al transport interior se situa entre darrers anys en 969.000 euros, que s'ha augmentat en assumir no són que es nous servicis, sinó, com vostès saben, la licitació que ha de ser en els probleunes. Una partida de camins dels IAUs, vostès saben que ja fa qualque temps que la societat de Sala, com la coneixíem, sigui integrada en Consell General d'Aran, per tant, aquest també ha condicionat
que determina les despeses que moren incluïdes en d'altres partides, en el descens en manteniment de pistes de camins forestals. Se prevén 55.000 euros per un costat, mentre que aquestes, com a dir, ja són despeses que assumeix el Consell General de l'Aran directament. En tot demorà un ajut del Departament de Territori també de 44.500. Se manté el conveni de manteniment de pistes en Nau Aran amb 45.000 euros i en plus hi ha una partida d'altres inversions que seria també per manteniment d'aquestes camins de 311.000 euros. En airau d'investigació científica, tècnica i aplicada, el que coneixem també específicament com a centre de la UEGI, mantenim la partida de 43.700 per assumir les despeses del Servici Meteorològic Metroaran, entre els treballs de manteniment de programari de nivologia, les integracions diverses que hi ha, i a partir de 60.000 euros entre assumir les despeses de la creació d'una nova estació meteorològica amb 36.300 que havien finançat en projecte DESIR. En airau de la Societat d'Informació, destacar les despeses de finançament del canal d'Aran Televisió, en què el Consell General d'Aran, que ben finançat pel Departament de Presidència de la Generalitat, per tant, ja hem incluït un fons de finançament incondicionat, també importen per aquest exercici de 90.750. En els òrgans de govern, totes les retribucions dels càrrecs del Consell General d'Aran, que no se modifiquen respecte als de l'any passat, i la resta de partides en l'administració general que havien exactament de la mateixa manera que en els darrers anys, sobretot, com a digui, de l'any 2024. Per això que els airaus concrets, en aquest cas les societats dependentes, sí que les voldria destacar, per això que el Foment General d'Aran, com els diria, el pressupost d'enguany ascendit a 920.000 euros, dels quals 41.500 corresponen a l'aportació de socis de Foment Turisme d'Aran. Preveu l'aportació en els cens, com vostès saben, de l'Ajuntament de Nau Aran, que ha sol·licitat el canvi de l'aportació en relació a taxa turística en lloc dels mesos d'hivern passi als mesos d'estiu, causa que també disminueix els ingressos en el cens. Per tant, el pressupost s'ha adaptat a DACRO. Com els diria abans, a nivell d'execució, se preveu la despesa de 482.550 euros entre totes aquestes despeses de publicitat, assistència a aires, promoció, etc. El finançament també a través de publicitat i propaganda de les diverses competicions esportives de nou nivell que se desenvolupen en el Aran i que també són un gran atractiu turístic. Per això que a la societat mercantil, a les emergències, com les diria, el pressupost també que s'ha partit dels 4.059.000 euros, que era el que se barrec estan passat, amb l'explicació que les he dat. Destacar que a nivell de les inversions previstes a realitzar en les emergències a l'any 2025, en destaca tot l'adquiriment de parc mòbil, que ja demora força anys. En destaca l'adquisició d'un vehicle d'autoscala autobomba, amb una dotació d'1.150.000 euros, el vehicle forestal autobomba lleuger de 335.000 euros, era autobomba rural pesada, que aquesta va finançada, com vostès saben, per a venda en acord institucional de 525.000 euros, i també era adquiriment de dues ambulàncies amb les quals agarraríem l'actualització de tot el parc mòbil. D'autoequipament divers, dotat amb 129.000 euros, com a equipaments d'extinció transportable, motxilles forestals, cartes plegables, màquines de desinfecció, etc. En la qüestió de pompiers d'emergència, saben vostès que hi ha una partida que són les del Consell General d'Aran, tant de l'olejament, de lloguer d'aquest helicòpter de 450.000 euros.
Per això que a l'Irau de Salut, com les venia explicant, és certament, ja fa poc temps, que hi ha un augment substancial a l'any de dotació econòmica que ven dada, entre d'altres qüestions, principalment per partides que han que veure amb la farmàcia, amb les pròtesis, bàsicament amb l'activitat assistencial per un costat, i per altre, com vostès ja saben, amb la fixació de professionals, que força n'hi ha que cau i de un contractar a través d'empreses mercantils i evidentment dispara substancialment els recursos que s'hi han de dedicar. Com a les diria, en els darrers anys hi ha hagut aquest augment del 2021 amb un traspàs de 15.130.394 euros des del Consell General d'Aran als Serveis de Benestar i Salut, en què hagués 2025 amb un traspàs de 21.703.000 euros. Per tant, l'augment és considerable. Cal dir també que així una donada que penso que és destacable a que veure amb els servicis assistencials, amb els servicis, la cartera de serveis que presta Aran Salut en l'ascens i que ha que veure amb les aliances estratègiques, especialment amb l'Hospital del Mar, les donades que vam en aquests moments i que pendent el 2023 eren en l'Hospital d'Aran a tour de 50 tractaments de quimioteràpia, 50 tractaments oncològics, en 2024 més de 80. Per tant, l'augment és considerable, el cost d'aquests servicis no està bé. Tot un també sí que volia destacar que el govern del Consell General d'Aran són servicis irrenunciables i per tant no hi pas aquí on cau aquella contenció pressupostària, però sí que és veritat que ara ens trobem en un moment en què hi ha un consolidat sistema en tota aquella cartera de servicis que ho hem, sense que evidentment condicioni la qualitat assistencial, més hi ha un que és veure de quina manera se pot solucionar no només en el nostre territori, sinó en tot el territori sense Catalunya, per exemple, la fixació de professionals i que aquests no hagin de passar per mercantilisme. En aquests temps, destacar qüestions que ja són en aquests moments prioritàries per a les 25, inversions que s'admiraran a terme. Per un costat, a nivell estructural, serà la mètode en marxa de l'equipament sociosanitari de l'Est, de la residència de l'Est, l'execució del projecte executiu de les fases 0 i 1 de reforma de l'Hospital d'Aran. En aquest sens, ja són adjudicats els servicis de redacció del projecte d'aquesta fase 0 i fase 1 per un import de 539.113 euros. El renovament de la codina de l'Hospital, que també serà finançada gràcies també a un ajut de la Diputació de Lleida, la mètode en marxa d'un nou local a can de l'actual local de l'Irau social, en què també tota la resta de servicis que encara no s'han traslladat puguen traslladar-se i barrejar aquest hub sanitari i social a l'entorn de l'hospital. Hi ha qüestions ja de desenvolupar el pla d'enfortiment de l'atenció primària de la salut pública, que ja hi ha temps que se treballa, finalment ho hem mantingut a estabilitzar la plantilla en aquest Irau, i per tant són qüestions que també són prioritàries en el Consell General d'Aran a través, com a dir, d'Aran Salut. Se mantenen les transferències als ajuntaments amb els convenis dels consultoris locals, amb un import global de 13.800 euros amb els ajuntaments de l'Est, Bossòs, Nou Aran i els Bordes. En aquest sens, com a diria, destacar que probablement una de la inversió que serà més destacada serà, com a diria, aquesta actuació en la reforma de l'Hospital d'Aran. Per moment, aquesta seria la introducció de tot el que ha a veure amb el pressupost del Consell General d'Aran, que, com a dir, plantejam de manera inicial la demora de les novetats que puguen arribar a les modificacions del pressupost de la Generalitat de Catalunya. En tot cas, les passaré la paraula al grup de Convergència. Bé, molt bé, gràcies, sindicat, per tot l'explic. Nosaltres, el grup de Convergència Aranesa, ens vam estir
Pramo que reflexe la seva prepausa, nosati nula era participació en la negociació. Més cauriré que el nostre vot d'abstenció i un vot de fiança. El pressupost va tirar endavant igual, ara no s'atura, hem de tirar endavant tant això que hem, demoram que se gestione, el dia a dia sigui ben a tot. Demoram que el que hagi d'aprovar encara des de la Generalitat vagi a bon port, que això nos favorirà a tot. Si me permeten en aquest punt, voleria dir que lamentam que continuem sense veure en cap de partida l'ajuda a l'Institut d'Estudis Aranesi, l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana. Sabem els motius, més pensam que hi ha un ens oficial que treballa per aranès, per la nostra llengua, que tant de besoin ha, que hi ha producció flagrana al llarg de cada any i que la població ha de moure. Et demanem com a consellera i com a consellers que formem part d'aquest govern d'Aran. Gràcies. Gràcies, consellera. En tot cas, de respondre al seu comentari, pensi que ho hem dit de l'activa i de la passiva. Jo el que lamento que l'Acadèmia de la Llengua Aranesa seguís sense comprendre el que era neutralitat política. En tot cas, sí que és cert, el Consell General d'Aran recep a dia d'avui 200.000 euros en talla política lingüística de la llengua que en breu hauran donades de la nova enquesta, han de sortir les primeres en català, ja les abans que les donades no seran dones. Per tant, el que pensam és que tot el recurs que recep la institució que ha la màxima competència en matèria de política lingüística han d'anar destinades a fomentar l'emplec social. Dit això, també que ho hem dit en infinitat d'ocasions, el Consell recep 200.000 euros des d'aproximadament un any i mig, 2 anys, en què a la vegada avui és 100.000 euros. L'Acadèmia, a dia d'avui, de fons oficials de l'administració pública, recep, si no m'ho enganyada, 55.000 euros de la Generalitat de Catalunya, 30.000 que vien dels pressupostos de l'Estat, en què hi ha un JUSAI a tour de 20.000 de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, ve l'aportació que ens consta d'aquest Ajuntament de la Val d'Aran, més les aportacions d'entitats privades com a Protesten a l'Ascens va caure a veure. Si vostès en la suma d'ACRO, el que consideram és que l'Acadèmia és suficientment ben finançada. Més enllà que repetís que l'Acadèmia hi ha un ens de la Generalitat de Catalunya que aquí hauria d'estar, si l'Acadèmia no ha suficients recursos, hauria d'estar finançant l'Acadèmia. En tot cas, com ja les he traslladat als membres de l'Acadèmia en infinitat d'ocasions, el Consell General d'Aran és obert a parlar de determinats projectes que l'Acadèmia considera d'interès i que compten amb el rigor, repetisc, lingüístic que la llengua ha de besoin, que les puguem presentar al Consell General d'Aran a discutir-les, el veig que el Consell General d'Aran hi pot dar suport. El Consell General d'Aran no s'ha negat jamés a dar suport a l'Acadèmia en qüestions concretes. A dia d'avui, el tema dels recursos, vostès han vist ara el pressupost que hem de promocionar la llengua, no da de subvencionar a l'entitat que repetisqui és finançada o hauria d'estar ben finançada, s'acaba considerant per la pròpia Generalitat. Per tant, jo també les demani a l'Acadèmia una reflexió de que el ple del Consell General d'Aran no és el lloc en què trasladar aquestes qüestions, més enllà d'insistir que la pròpia llei de 2010 remarca categòricament que hagués ens d'estar neutre políticament. Per tant, divertir a parlar-ne, tothom que convenga, repetís que sí, el que ja l'hem traslladat a responsables de l'Acadèmia en diverses ocasions. El Consell General d'Aran no se va a parlar de projectes concrets que considerem que hi ha un interès important. D'auti, digueu, no hi ha un interès ni un impacte que hauria de besoin la llengua de revertir aquesta situació. Entenc que revirar a l'aranès el Quixot pot estar una qüestió que l'Acadèmia pot considerar important, més segurament no és el que la llengua en aquests moments ha de besoin. La llengua ha de besoin consciència social, ha de besoin recursos, ha de besoin estar present en els mitjans audiovisuals, ha de besoin que l'escola hagi prou suport per fer front als canvis socials
que no permeten que la llengua més petita, que la nostra, per més que sigui oficial, resistisca el combat, ha de besoin que la Val d'Aran compte amb un consorci de normalització lingüística que permete formar formadors i que no ens hagi d'obligar a barrar el número de persones que poden accedir als cursos d'aranès perquè no hi ha més personal que doni classes. Això és el que ha de besoin la llengua en aquests moments. A la vegada, repetisc, la voluntat de col·laboració hi ha estat tot temps. Sí que demanem una huella de ruta i projectes concrets en els que col·laborar. En tot cas, si hi ha alguna qüestió, passaríem a la votació d'aquest punt. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Força gràcies. Passaríem al punt número 6, que seria l'aprovació dels procediments desplantilles. Aprovacions de procediments desplantilles del personal del Consell General d'Aran i organismes autònoms dependents entre l'exercici 2025, que se les sembla ara explic amassant el punt 6 i el punt 7, que el punt 7 parla de relacions de llocs de treball del personal del Consell General d'Aran i dels organismes autònoms dependents entre l'exercici 2025. Saben vostès que ve un tràmit que s'amia a terme amb l'aprovació pressupostària. En tot cas, amb vostès la relació de llocs de treball de totes les plantilles presentes en Consell General d'Aran. Simplement, perquè vostès en siguen coneixedors, aquestes places han estat informades també en la mesa de negociació ordinària amb els representants dels treballadors del Consell General d'Aran, que s'amassec el dia 11 de l'Eué. Certament, el dia 11 de l'Eué a l'actualitat hi ha hagut qualque modificació, que tal com també en la mesa de negociació se trasladà que s'informà via correu electrònic. En tot cas, dir també que aquestes modificacions suposen que a nivell pressupostari un increment del 0,4% en pressupost de personal i un increment del 0,06% en pressupost general. Per tant, són modificacions que seran gràcies a d'altres places que no són cobertes o d'altres partides que no s'aniran a terme i per tant s'hagués ajust. La qüestió respecte a aquests dos punts? I hem d'acord, és que en punt 19, quan parla de responsabilitat de lo del líder, m'imagino que la relació amb aquesta que no es passa de dia. Sí, en tot cas, en llibertat no he pensat en comentar-les. Enguany, a comptar de l'UNDG, que saben vostès que el Consell General d'Aran preservís el consorci líder pendent aquests 4 anys, que l'adscripció no se podia fer per motius administratius i tècnics pendent de 24, s'ha enviat a terme a l'UNDG de 25, i per tant també en aquesta plantilla, tant com en el propi pressupost, i he incorporat per a qüestió de la presidència del consorci líder. D'acord, gràcies. Bé, doncs podríem votar els dos punts a massa, si ens sembla, sí. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. El punt número 8 seria l'aprovació que se procedís de la declaració de servicis essencials i sectors prioritaris entre Val d'Aran en l'any 2025, als efectes d'això que prevé la llei 6/2018 de Teres de Junceva dels pressupostos generals de l'Estat. Aquest també un punt de tràmit que s'ha a terme en cada aprovació pressupostària, com vostès saben, de deixar fixades els servicis que són fonamentals del Consell General d'Aran, que com vostès veuen són, jo les dic, que així se destaquen tota l'activitat adreçada als compliments de servicis mínims, l'atenció d'urgències i emergències, la revisió i custòdia i actualització del padró de l'orderes, la funció de fe pública, tota l'activitat relacionada amb el domini de la sanitat, amb el domini de servicis socials, amb l'impuls turístic, manteniment i conservació de camins, control i fiscalització interna, servicis de comptabilitat, custòdia salvaguarda dels béns documentals, servicis socials, etc.
qüestió. Sí, hi hem d'acord. D'acord, doncs passaríem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. Passaríem al punt número 9, que seria d'acunde de l'informe resum de control financer definitiu per l'exercici 2023. De l'hagués explicat, li passaria la paraula a l'interventor de la institució. Bon dia a tutti. Enguany el primer viatge que sé aquest informe, la llei preveu que era intervenció de la corporació. Cada any ha d'haver un informe resum dels diversos informes que han anat elaborant pendent tot l'any. Enguany se l'ha escampat, bàsicament hi ha incidència en la contractació menor, que ja ho comentarem també en la comissió informativa, que una problemàtica generalitzada en la majoria de les administracions se proposen petites, no m'atreveixo a dir solucions, però petites millores en millorar la contractació menor. Soledat. D'acord, força gràcies. Si hi ha alguna qüestió que vulguem... No, gràcies. Són que aquestes recomanacions, que en principi són del 23, s'han hagut d'encunyar al 24. Aquest informe s'ha de presentar juntament amb els comptes anuals. Els comptes anuals ja sabeu que se presenten en plen com a màxim l'1 d'octubre, més l'informe de 23 no s'ha pogut presentar abans per problemes de tramesa d'informació entre els diversos servicis de la corporació. Gràcies. Força gràcies. Passaríem al punt número 10, que ja és d'urgència, penso que no hi ha cap presentat. Entraríem en darrer punt de l'ordre del dia, que seria el punt número 11 de les demanes. Les passaria la paraula al grup de Convergència. Hi ha 3 qüestions. La primera, volíem informar que hi ha força queixes sobre Catherine d'Aran, substitut en els centres escolars en l'Escola Mairau del Nou Aran, en quant a la qualitat dels aliments. Digueu controlant si la dietista o que controli que hi ha d'aquests aliments. L'altre, hi ha 2 llocs que calaria mantenir, seguir el seu manteniment, com el guardader de Beret, camí de Calvari de Garrós. En darrer lloc, demanar el pla d'aprofitament de l'any 2025, quan s'enviarà als ajuntaments o entitats menors, entre la petició de subvencions de ramaders. Bé, gràcies. Comenci per el darrer punt. Me parla d'aprofitaments forestals. Sí. Sí, peixeus. En aquest moment s'hi treballa, les entitats et saben, per tant demorem que en major brevetat se les pugui traslladar. Per tant, demorem que al llarg d'aquest mes de març aquesta informació sigui eta. N'hem parlat amb qualque dels presidents de les entitats menors interessades, incluir les entitats menors que no s'han ajut a conveni de gestió forestal, més que també que és com a taula de competència del Consell General d'Aran, tots els treballs relacionats amb els peixeus o amb el marcatge de subhastes de justa que aquelles entitats vulguin al marge de conveni, doncs aquest acord també serà assumit pel propi Consell General d'Aran. Respecte a la qüestió del manteniment del guardader de Beret i del camí de Calvari, dir-les per això que el guardader de Beret entenc que serà previst en els treballs de la primavera o estiu, com acostuma respecte al camí de Calvari, dir-les que finalment vostès saben que ho hem estat uns mesos sense responsable nairau del patrimoni per jubilació de la persona que ocupava aquella plaça. Ara ja aquella plaça és coberta i hagués un dels projectes que se treballa per a l'any 2025, no són que el propi camí de Calvari serà una metida en valor de la necròpolis de Garrós.
Respecte a la qüestió del catering, li passaria la paraula a la consellera de Coneixement. Constància oficial non auem cap d'aguesta qüestió. En tot cas, rebrembar que la revisió per part d'una dietista o en son moment, com hauria que gairau de pediatria de manera voluntària, no hi ha obligació. Per tant, hi ha una qüestió que s'ha pendent un temps per voluntat pròpia d'aquest any. En tot cas, sí que li passaria la paraula a la consellera Casas que pot ser un explic més detallat. Bé, oficialment no m'ha arribat a res. Oficialment no m'ha arribat a res. Sí que puc dir que el menjador, ell, dietista, i se seguissin els menús de la Generalitat de Catalunya. Es mateixi de tots els llocs. No sé, de la mateixa manera que l'any passat anava a dinar un dia de Núria Perramon a Bossòs, enguany anarem un dia a dinar en Salardú. A viatges pot passar que els menjatges no són acostumats a menjar ni verdura ni d'altres causes. Si mengessin tostet macarrons ens encantaria, però hi ha la dietista marca el menjar de cada dia i a el que se segueix. Si parlem de la qualitat. La qualitat Jo he vist el menjar. Sí, has vist el menjar. Jo no l'he vist. Doncs jo t'he dit que l'hem passat. Aquest any no sé què passa. Anec a Bossòs i mengem de meravella, com vull menjar en casa. A les associacions a tots que us envien oficialment i que us envien les fotos del menjar. Pensi que en tot cas... Vale, anaré. I la dietista està a Nova York i no està aquí. O sigui, no sé què. Algú s'ha de fer càrrec perquè tinc moltes queixes. I com és que no han passat res? Bueno, perquè primer, deixa que ho pregunti jo a la i arriben a les queixes. Més que permetir-ho, reprenem vostès que retransmetem a les plenes, que hi ha conversa perquè agarrem urdet a parlar, això és tot amb el micro. Pensi que era el més oportú que enviem per escrit aquesta queixa, aquesta qüestió. Evidentment, el Consell General de l'ANA harà el propi en que s'hi atau, com vostès diuen, se revertisca de manera immediata. Vostè ho sabia menjar molt bé, el menjador escolar. Molt bé. No sé si hi ha més qüestions per part del grup de Convergència. En aquest sens, li passaria ara la paraula al conseller de Territori i Transició Energètica en que pugui informar plen de les diverses mesures que Desairau pren en airau especialment de ramaderia, que també són qüestions que hem avançat en els pressupostos. Gràcies, síndica. Bon dia, conselleres, consellers. Bon dia també a totes aquelles persones que ens escolten. El nostre departament, que és de Territori, Paisatge i Canvi Climàtic, ha dit als AERs que no hi responsables. Un dels AERs és l'agricultura, la ramaderia, el medi ambient és de DARS, que com vostès saben són totes les estacions de depuració, etc. Avui ens centrarem en ramaderia, que de qual també se n'ha parlat de web, i és que el que estem en aquest primer espaci d'any i renovar els convenis que hem al llarg d'aquests darrers anys amb les associacions. Hi ha una pujada, com ha comentat la síndica, econòmica, i diré que aquests convenis són els que permeten a les associacions el pagament de tot el que són els AERs veterinaris. Després, també, treballant conjuntament amb les associacions, també té valor els productes de territori, com són l'anyet, el putru, el vedet. M'agradaria plaçar un centre d'elaboració, centre que dieu que un punt més natural seria a Can de l'Aucidè, perquè és el lloc on podríem arrencar aquest projecte. A tal aconseguir que aquells productes que s'han en un territori hagin la sortida també com a promoció nostra. També ens agradaria dar més promoció als aires ramaderes. Els ramaders les costa anar als aires perquè volia bestiar cada viatge amb menys gent a col·laborar és un pas difícil, però va més enllà de treballar per aconseguir. Després, estem treballant també per millorar la convivència de la ramaderia de més gran i carnívors. Se'n parla molt, vostès segur que coneixen a tothom, cadascú hi ha la seva versió de com ser,
però aquest govern el que ha fet traient 4 línies de suport perquè els ramaders veguen de manera diferent el que és aquesta relació que entre artesans i carnívors. I un dels ajuts, ell del bestiar no retornat, això vol dir que passant que el bestiar que puja tan guia les muntanyes, bestiar que ha d'estar identificat, ell no baixa a un ajut per part del Consell del 50% del seu valor de mercat. Hi ha alta irradiació prematura de peixos de muntanya, quan un ramader patís de 2 o més atacs, hi ha l'opció de poder demanar al Consell, baixar el bestiar i el teló, el Consell ens encàrrec de l'alimentació d'aquest bestiar en què hi ha la saison d'hivern. Després de material d'arrelament, també em sembla que hi ha un ajut per un màxim de 800 euros per ramader, on poden comprar pastorets, valles, piquets, cables, etc. Després hi ha altres ajuts i tascars de protecció. O sigui, tots els ramaders que nosaltres certificam que els seus cas de protecció són també ramat, se les paga un màxim de 700 euros per a la manutenció d'aquest osset o aquells ossets al long de la saison d'estiu. També traguérem a plaça, que ens ha dat molt bon resultat, que és que hi ha una licitació, hi ha un tècnic de suport ramader. Aquesta persona ja és coneixedora de quasi bé tots els ramaders que hi ha a Aldaran, tampoc hi hagi tanti, a torn de 150 persones, vol dir que és un treball i bàsicament aquella relació que havia que de cuertar entre la ramaderia i els governs o els departaments. Les ajuden amb tots els problemes que poden haver amb els GPS, a localitzar bestiar o aquelles causes que els ramaders han de resoldre. Hem també treballat a implementar les noves tecnologies, com són els colliers GPS, se'n repartigueren 400 aquests anys d'endarrer, enguany se van tornar a repartir 400 més. L'objectiu és que tots aquells ramaders que pensin que això les va bé, porten el seu bestiar identificat, puguen fer seguiment minut a minut d'on són, com s'atrapen i poden anar a veure-les quan ells vulguin. També des de la nostra oficina estem fent tot el possible que els ramaders utilitzen també les noves tecnologies per poder agilitzar les seves funcions diàries. Tot el que hi ha guies, naixements, morts, consultes poden anar a través de GTR, que és la plataforma que les dà accés. Si hi ha gent d'aquests ramaders que no volen o no poden anar, els equips a la seva disposició d'entrada de consell, els tècnics de la casa les ajuden a poder. Però la idea és poder actuar. També hem amassades periòdiques també ramaders. Normalment anem a tour de 3-4 que se puguen. Aquí hi ha els presidents de juntes d'aquest col·lectiu podem debatre de com millorar les causes o les causes que ells pensen que s'haurien de... També hi ha la taula de la ramaderia que ells viatjaran, on la síndica també hi participa, tots aquells ramaders que hi vulguin estar, que han causes a proposar o causes que se queixen. Que han directament estat la síndica, tant jo mateix, els tècnics de la casa, els que hi són. S'ha parlat del líder, jo crec que l'objectiu del líder, havent nosaltres la presidència, ell ja s'ha ocupat d'aquesta ioplaça, un iotècnic que havia 3 dies a la setmana. L'objectiu és dar tota la informació que se pugui a les persones que són interessades en que se puguen ir a d'aquests ajuts que són importants, que heu complit amb els requisits. Jo crec que amb això, més o menys són pincelades per desús. Gràcies. Gràcies, conseller, en tot cas, de la qüestió. També gràcies per la informació. Hablamos con él. Molt bé, doncs si me permeten, abans d'acabar, sí que voleria un petit comentari. A la res, no sé si se li escapa o no, perquè la memòria la ho hem fet molt curta. Avui exactament 5 anys de l'inici del confinament
per a Covid, segurament no, era crisi més grana que ha patit el món, segurament en els darrers 100 anys, més de Val d'Aran especialment. Sí que en primera instància el que voleria és rebrembe a les persones que ens deixaren per aquesta malaltia, a totes les seues famílies. En Val d'Aran, entre març del 2020 i juny del 2022, moriren 16 persones. Certament, era capacitat de reacció, era d'haver aquesta autonomia en el nostre territori, ens permetec reaccionar unes setmanes abans, amb el ferrament, com a vostès rebremaran, de la pròpia residència de gent gran en Viella, en el moment en què tampoc havíem excessiva informació, si jo crec que havia d'haver. L'autonomia de la que disposam ens permeté poder anar a cercar materials de protecció aquí on sigui de Besum, quan els trobarem, això també és cert, més aquest marge de maniobra ens permeté que les donades oficials parlen de 3.150 persones contagiades en Val d'Aran, més tot i sabem que aquest nombre és bastant més nou, perquè aquestes són les que acabarem passant per un servici sanitari i per tant entren en les estadístiques. Jo sí que voleria també tornar a metre en valor i a agrair el treball de tots els servicis sanitaris, socials i d'emergència en primera instància, de totes aquelles persones que formaven part de servicis essencials com els supermercats, els diferents àmbits on la gent hauria d'anar a treballar, tot i saber que no sabíem què passava. Agrair també la voluntat de la societat aranesa que, més enllà de qüestions puntuals i de petits conflictes puntuals, mostrem un comportament exemplar, però també ha que veure amb el que és el nostre territori. Com a digui també, aquí en primer lloc hem de rebrembar que finalment les causes jamais sabem per on ens va portar la vida, que tot hi podem planificar la gestió pública, la nostra vida personal, més que després els contratemps arriben i t'han de replantejar tot. Més també vull metre, com a digui, en valor la nostra capacitat d'autonomia de decisió en aquestes qüestions que ens permeten causes com a poder adquirir tests d'antígens a tot el sector d'educació, els mestres de la Val d'Aran, als inicis d'aquest curs 2021, en aquest setembre, metre en marxa tot un plan de vacunació que sigui exemplar, on s'hi volquec tot el sistema sanitari, agrair també el suport en aquest sens dels ajuntaments, que també haurem un paper certament difícil. I com a digui, podrem també ballar el suport i coordinar amb el sector empresarial del territori, amb el sector sanitari, quan aquest hivern del 2021 l'activitat semblava que començava a activar-se, més s'hauria de dar tota la sèrie de precaucions que exigien d'una estructura sanitària que li desse cobertura. Llibertat, com a digui, que la memòria és pautes molt curtes i de seguida desbrembam, més pensi que també de justícia rebrembar tot aquest treball, tot aquest esforç, aquest patiment que haurem tutti, sense que això comporti més enllà que, com a digui, sentir-se orgullosi del treball que en aquest territori sec, malgrat força dificultats que ara ja no val la pena rebrembar, que siguin moltes, més que ens permeteren, com a digui, tot i lamentar profundament totes aquelles morts gessenes amb un nivell de, pensi, com a digui, d'orgull del que és el nostre sistema sanitari i social d'emergències especialment força nou. Per tant, serveix que donis haver aquesta coincidència en temps, el 14 de març de 2025, en aquest rebrem. Si no hi ha més qüestions, llevaríem així la sessió. Damos les gràcies a tots els consellers i conselleres i a aquelles persones que han seguit